If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? Semblava una bona cosa, però de seguida veuran com va anar. Quan se'ns va acudir aquesta idea del segrest, en Bill Driscoll i jo érem al sud, Alabama. Tal com després va dir en Bill, va ser en un moment d'ofuscació mental, i per això no ho vam descobrir fins més tard. En aquest indret hi havia una ciutat llisa colamà que, naturalment, es deia el Cimal. Els seus habitants eren els pagesos més inofensius i satisfets de si mateixos que hagin existit mai. En Bill i jo teníem $500, entre tots dos, i en necessitàvem 2.000 més per portar a terme un frau relacionat amb un terreny a Western Illinois. Ho vam discutir a l'escala de la porta de l'hotel. Van comentar que a les comunitats semimurals l'amor als fills és molt intens. Per això i per altres raons, aquí un segrest hauria de sortir millor que en una zona on els diaris envien periodistes vestits de paisà perquè es parli d'aquestes coses. Per víctima van triar l'únic fill d'un ciutadà prominent, que es deia Beneset Dorset. El pare era un home respectable i avà, prestamista expert i embargador d'immobles hipotecats. Un tipus recte i auster que feia la coleta a l'església. El fill era un bailet de 10 anys, encara pigada i el cabell de color panotxa. En Bill i jo ens van imaginar que la Beneset s'estovaria si li exigim un rescat de $2.000, però de seguida veuran com va anar. A uns 3 quilòmetres del Cimal hi havia una muntanyeta amb un bosc espès de cedres. Al vessant posterior hi havia una cova on van guardar les provisions. Una tarda, després de la posta, van passar per davant de la casa d'en Dorset amb una calessa. El vellet era al carrer, tirant pedres a un gatet que havia pujat a la tanca de l'altre costat. En Bill li va dir: Vin, vols una bossa de caramelos? Això a ton pare li costarà $500 més. Maleït cara pàl·lida, com és que gossa sentar al campament del cabdill dels indis, el torre de les planures? Ara fa bonda. Estan jugant a indis. Comparat amb això, l'espectacle de Buffalo Bill és una cosa de criatures. Jo sóc en Hank, el tromper, i he caigut presoner del cabdill dels indis. Quan es faci de dia, m'arrencaran la cabellera. Et juro per Jerónimo que les guitzes d'aquest bailet et deixen baldat. Això m'agrada. Mai no havia fet acampada, però un dia em van comprar una mostela i ja tinc 9 anys.
Odia anar a l'escola. Les rates es van menjar 16 ous de la gallina de la tia d'en Jimmy Talbot. Hi ha indis de veritat en aquest bosc? Vull més salsa. Fan aixecar el vent els arbres quan es mouen? Abans tenien 5 o 7. Hank, per què se te'n torna el nas vermell? El meu pare té molt de doblers. Estan calentes les estrelles? El dissabte vaig atonyir a l'Edward 2 vegades. No m'agraden les nenes. Sense un cordí no pots agafar gripaus. Fan alguna fressa els bous? Per què són rodones les taronges? Teniu llits per dormir en aquesta cova? L'amo Murray té 6 dits al peu. Els lloros parlen, però els monos i els peixos no. Quants se necessiten per fer 12? Ja. T'agradaria tornar a casa, capdit dels indis? Bé, per què? Escolta, de Serp, que no em tornaria a suportar a casa. No pas ara mateix. De moment ens quedarem a la cova. Que bé, em sembla molt bona idea. Mai no m'havia divertit tant. Vaig pujar al pit de la petita muntanya i vaig donar un cop d'ull a la zona del voltant. Del costat dels cimals esperava veure els vigorosos terratinents del poble amb dades i forques buscant pel camp els vills segrestadors. Però només vaig veure un paisatge tranquil i la figura d'un home llaurant amb una mula de color terrós. Ningú rastrellava el rierol. No hi havia cap missatger corrent d'un cantó a l'altre per informar de la falta de notícies als pares desconcertats. Una somnolència silvestre inundava la part d'Alabama que se m'oferia a la vista. Potser encara no s'han adonat que els llops s'han endut la velleta del ramat. Doncs que Déu ajudi els llops, em vaig dir, i vaig baixar a esmorzar. Quan vaig arribar, en Bill estava acorralat contra una paret, respirant amb dificultat, i el nen, amb una pedra grossa com la meitat d'un coco, volia trencar-li la crida.
Oh? Sí? Una carta per vostè. Oh, moltes gràcies. Vale, ja està. Ull de serp, m'has dit que quan parteixis em deixaria jugar a l'explorador. És clar que sí, el senyor Bill jugarà amb tu. Quina és aquesta mena de joc? Jo sóc l'explorador negre i he d'anar a cavall fins l'estacada per avisar els colons que venen als indis. Estic cansat de ser un indi. Vull ser l'explorador negre. Molt bé, sembla un joc prou inofensiu. Suposo que el senyor Bill t'ajudarà a fer fracassar aquests maleïts salvatges. I què he de fer? Val més que l'entretenguis fins que posem en marxa el pla. Tu ets el cavall. Que vols que vagis a l'estacada sense cavall? Vinga, relaxa't. Sam, suposo que pensaràs que sóc un renegat, però no he pogut evitar-ho. Sóc una persona adulta amb inclinacions virils i l'hàbit de defensar-me, però hi ha un punt en què fallen totes les formes d'egoisme i de voluntat d'imposar-se. El nen ja no és, l'he enviat a casa. Era un segrest. Antigament hi va haver màrtirs que es van estimar el morir que deixar perdre un bon negoci, però a cap no va patir una tortura sobrenatural com la que he patit jo. He intentat ser fidel al nostre codi de posició, però totes les coses tenen un límit. Què ha passat, Bill? El bailet ha cavalcat sobre meu els 150 quilòmetres sencers fins a l'estacada. Després, un cor rescatat de colons m'han donat cibada, però t'asseguro que la sorra que m'ha ficat i la boca no és pas un sucedani. Gaire agradable. Després ha passat una hora intentant explicar-li per què els forats són buits, com que és un camí té dues direccions i que fa l'herba que sigui verda. Ja t'ho he dit, Sam, la resistència d'una persona té un límit. L'he agafat pel coll de la camilla i l'he arrossegat muntanya avall. M'ha clavat tantes guitzes per sota del genoll que tinc les cames plenes de morats i m'hauré de cauteritzar la mà per culpa de 2 o 3 mossegades. Però allà és fora. Ha marxat a casa. Li he indicat el camí del cimal i l'he posat en marxa d'una puntada de peu. Em sap greu que hagin de perdre el rescat, però no hi havia l'opció. Si no l'hagués fet mai, m'hauria anat boig. Missatger, missatger!
from Cotton Eye Joe.